estem aquí reunits per tancar un cicle anomenat Diàlegs Universals, Mirades Diverses, que és un espai de reflexió per debatre sobre temàtiques d'interès general des de diverses mirades i perspectives. No veiem les coses tal com són. Es diu, veiem les coses tal com som, de vegades. Bueno, i això suposo que anirà sortint també per aquí. O sigui que és la nostra... Veiem el que som, no el que és. Bueno, m'agradaria que d'alguna manera sortís també tot això, no? Perquè l'imatge de Vidya és una persona cega que va amb un pal intentant anar trobant la realitat, no? També una altra imatge és aquell elefant que hi ha tot persones que no hi veuen, cecs també, i van palpant, no? L'elefant, ah sí, la realitat és, jo què sé, toca la pota, no? L'altra realitat és, toca la cua, la realitat és... O sigui, sembla ser que d'entrada l'ésser humà no té la capacitat de veure aquesta globalitat, aquesta realitat de les coses tal com són, sinó que podem veure per parts i a més amb la nostra pròpia, afegint la nostra percepció de les coses. No? La visió que hem desenvolupat a l'Occident modern es basa en assumir, en creure, que estem separats d'una realitat exterior que és objectiva i que es pot definir de manera precisa, si pot ser en matemàtiques, en fórmules quantificables, a través de lleis mecàniques, etc. I és una visió del món que considera que el món bàsicament està fet d'objectes separats, de coses separades. Okay? Aquestes coses separades, avui en dia els hi diem doncs, electrons, protons i neutrons, o partícules subatòmiques, o gens de codi genètic, etc. Però la idea és que són coses separades que combinant-se produeixen tot el que tenim. I això, des d'una perspectiva intercultural, és una cosa insòlita, perquè la majoria de les cultures no han concebut el món com fet de coses separades. Han concebut el món com xarxes de relacions. Han posat èmfasi en les relacions i no en els objectes separats. I curiosament, el que podríem considerar que és la part més avançada, l'avantguarda de la cultura contemporània, de la ciència, la seva disciplina, que la majoria coincidiríem en veure com més subtil i més avançada, és la física, i concretament la física quàntica, i el que ens mostra la física quàntica és un univers que no està fet de coses separades, sinó que està fet de relacions. Esto explica mucho lo que acabas de explicar, esta perspectiva occidental de acercarse a lo que es perfecto. Como Dios es perfecto, Dios sabe lo que es verdad y lo que es perfecto. Entonces, todo lo que tenemos que intentar decir tiene que estar dicho, enmarcado en lo que es el envoltorio esto llamado Dios. Entonces, esto anula toda perspectiva, toda alternativa individual de buscar, de acercarnos a verdades alternativas, ¿no? En ese sentido. Y curiosamente, el monoteísmo viene con este pensamiento monista, ¿no? El monoteísmo, si estamos en las otras culturas donde hay dioses, por lo cual la perspectiva de la verdad cambia en función de que nos acercamos a un dios o nos acercamos a otro. La verdad es aquello que un poco escapa a nuestro alcance, o sea, que no tiene patria. O sea, que no podemos decir hoy que hemos descubierto un mecanismo que nos mejore la vida y que solamente se va a quedar aquí. Porque me ha llamado la atención la frase que dices, que la verdad solo está en Dios. Y yo estoy en un proceso de intentar entender cómo, en mi caso, una mujer africana no me quiere como contar una historia que para mí sería la verdad de la historia, ¿no? Y la respuesta que recibo o el mensaje que recibo es Dios sabe la verdad o yo tengo la fe en Dios. Entonces, he intentado conectar con todo lo que decías, con lo que yo he vivido, ¿no? Y me llega que quizás en ese caso lo que me está intentando contar está contagiado de culpabilidad, un sentimiento de culpabilidad. El comunitarismo africano lo que hace que lo que piensa la comunidad, lo que piensa la comunidad y lo que piensa la comunidad es lo que decía antes, ¿no? Es que el peso que tiene la comunidad, escapar de ello, hay que tener mucha valentía, ¿no?
penso que ha sigut molt enriquidor tot el que s'ha anat dient en aquesta taula i gràcies per haver vingut. Gràcies.